atenció Sacha, el piqué de la intenta Nasser, se fa un pasado, no, de Ter Stegen, ahí se con lo vuelve a Cancelo, Cancelo que la pasa en gol, pero Parejo. Combinació a tres tocs, Sacha, Cancelo, Parejo, arribant des de segona línia de toca suau, sobre l'eixida de Sergio Álvarez, empata el partit el 10 del València, 38 de la primera en Mestalla, marca el València, empata el partit, València Parejo 1, Celta de Vigo 1.